Moltes gràcies. Continuem amb el Congrés. Toca moderar aquesta segona taula, la taula 2, que parlarem sobre les mesures de protecció de les dones i llurs fills i filles front a les violències masclistes. I podem gaudir amb aquesta taula, amb aquestes tres dones, tres companyes, la Nati Veraguas, l'Àngeles Carmona i l'Alba Alfajeme, per poder treballar tots aquests temes. No sé si esperar un minut més, a veure si podem tancar la porta, que hi ha soroll. Gràcies. Començo presentant a la Nati Veraguas Aguilera, llicenciada en Dret, ha exercit com a advocada i també ha treballat com a educadora social, és fundadora i directora de l'entitat Dones amb Empenta, entitat amb una experiència de 28 anys de trajectòria en l'abordatge de les violències masclistes i que actualment gestiona diversos serveis de la xarxa pública de violències masclistes com CIES i CIATS. És experta en violències masclistes, assessora en política pública, consultora i també ha participat, entre d'altres, en la reforma de la llei catalana per l'erradicació de les violències masclistes. Nati, quan vulguis. Així? Vale. Bueno, primer de tot, moltes gràcies per haver-me convidat, moltes gràcies a l'Observatori, moltes gràcies al Centre d'Estudis Jurídics, també al Rubén, que és el moderador. Començaré jo la meva intervenció, és a dir, el títol és, no?, les mesures de protecció a les dones i als seus fills i filles, i em centraré sobretot en la part civil i en els infants, els nens i nenes i adolescents, que han estat, entre cometes, els oblidats i les oblidades durant aquests anys i que ara, no?, ja tornen a ser el centre que havien d'haver sigut des del principi. Després dels agraïments, dir-vos que quan es va promulgar la llei 1/2004, feia uns anys que jo havia acabat la carrera, estava exercint d'advocada i també Dones amb Empenta havíem començat des del voluntariat, havíem creat el nostre primer projecte professional. I el que s'ha dit, que ara sembla de senyora gran, però és que és real, no?, la vivència en pròpia pell de l'abans i després de la llei. Perquè és una llei que té dèficits, i avui els haurem de nombrar, però que va ser profundament transformadora, va ser un hit, a nivell internacional va ser referent, va ser la contestació reaccionària de molts sectors de la població i de la judicatura, també demostren, no?, a l'arrel i la transformació d'aquesta llei i per la gent que estàvem en aquells moments a la pràctica, no?, exercint l'advocacia i també acompanyant, no?, a dones en situacions de violència masclista, realment va ser transformadora. Perquè us haig de dir que abans de la llei, quan parlaves de violències masclistes et miraven com si fossis dels ovnis. Vull dir que, no? És a dir, la gent que deia que veia ovnis i la gent que deia que havia violències masclistes. Més o menys estàvem situats al mateix parandón en el que és veritat que havia hagut l'assassinat, no?, de què? Però que es veia com algo molt puntual, algo que passava en famílies molt disfuncionals, amb entorns molt precaritzats, no? O sigui, jo recordo, per exemple, quan presentàvem el nostre projecte a diferents municipis, que sempre el municipi gran pensava que era del municipi del costat, no?, el que era més pobre, el que era... I aquesta era l'idea de les violències masclistes. I, per tant, com ja han dit, no?, la introducció, la directora, l'Encarna Bodelón, la Laia Rossic també, i les ponents anteriors, realment va ser una llei transformadora i una llei que hem de reivindicar. Però és veritat que les coses es fan en el context i amb les forces que es tenen. I, per tant, van quedar coses a fora. Va ser absolutament transformadora, però va tindre uns límits, igual que la llei catalana que va vindre després, el 2008, que també va ser transformadora, però van quedar coses al tinter, com, per exemple, la violència institucional. Què és el que va quedar en el tinter d'aquesta llei del 2004? El primer de tot és que només parla de violència en l'àmbit de la parella, no de violències masclistes, no de violències contra les dones, les nenes i els infants, sinó en l'àmbit de la parella i en relació sentimental. Després, que es va articular molt des d'un prisma, i això ho han dit les companyes de la taula anterior, molt de denúncia. És a dir, en el que tot estava articulat des de la resposta i des de la idea de que el principal era la denúncia. I després, i aquesta és la part que jo em centraré, es van visibilitzar molt els nens, nenes i adolescents. A la primera, això no vol dir que se'ls ignorés, però sí que era com un tractament accessori, és a dir, el principal era l'atenció a les dones, i es parlava de fills i filles, però només amb una idea, que això s'ha anat construint i s'ha anat modificant,
Però era una idea de com que hi havia com víctimes directes, que era si els nens i les nenes i les adolescents havien rebut una agressió directa, i víctimes indirectes se'ls nombrava, com si fossin de segona línia, com si no fossin només testimonis, sense abordar ni afrontar l'impacte que té en el desenvolupament d'una criatura estar en un context de violència masclista. Sabem, i això diguéssim s'ha anat no? posant sobre la taula, l'afectació que té, per exemple, durant la gestació a l'estrès a la mare, perquè neixin criatures amb baix pes. Els estudis ens diuen no? l'alta prevalència que tenim nens i nenes i adolescents que han tingut violència masclista en l'àmbit familiar, en el que, a més, tenen incidència de TDA, dificultats en l'aprenentatge, com aquesta alarma constant, no? aquesta activació del seu sistema diguéssim, neuronal i cognitiu, impacta. Després també hi ha tota la transmissió generacional, el tema dels valors, però això, en el 2004, no es va afrontar, diguéssim, amb la magnitud. Han hagut de passar diferents etapes, perquè portem 20 anys, i s'han anat fent coses. Per exemple, el 2014, heu de saber que a vegades parlem de coses com si féssim molt de temps, i tot és molt recent. El 2014 ratifica el conveni d'Istanbul, és a dir, és obligatori per l'estat espanyol des del 2014, és a dir, ara fa 10 anys. I després, el 2015, ve a l'Estatut de la Víctima, en el que també parla no?, dels menors com a víctimes, i una modificació molt important a nivell estatal. Penseu que, a més, és molt important que ens centrem. Una cosa és l'Estat i una altra és la comunitat autònoma. Per tant, hi ha coses que a vegades nosaltres, com estem a la comunitat autònoma, ja donem per sentat, que no reflexen l'estatal. Jo ara aquí, com que analitzem la llei estatal, hi ha la modificació de la llei de protecció a la infància i l'adolescència del 2015, i que aquí ja reconeix com a víctima directa els menors, els nens i nenes i adolescents. Per tant, no trenca amb aquesta idea de que són víctimes de segona en el sentit com observadors, en el que eren com testimonis, sinó que posa sobre la taula l'afectació i l'impacte que té en les seves vides haver, diguéssim, estat en una situació de violència masclista. Per tant, aborda això. I també parla de la instrumentalització que es fa dels nens i de les nenes i dels adolescents per continuar exercint violència cap a les mares, que després es nombrarà més endavant com a violència vicària, però que llavors ja hi havia no, estudis acadèmics i moviment feminista que reivindicava que es visualitzés no només l'afectació dels nens i nenes i adolescents, sinó la voluntat de continuar exercint violència contra la mare a través dels nens, vicària des del lloc d'instrument. El 2017 hi ha el Pacte d'Estat, que també l'han nombrat a la mesa anterior. El Pacte d'Estat és una eina molt important que comença a generar canvis. Una de les coses que el 2017 es planteja en el Pacte d'Estat és el tema del consentiment en l'atenció psicològica dels menors. Perquè, a més, això es reflexa el 2018 a nivell estatal i després, amb la reforma de la llei catalana, ve un real decret que parla de violència vicària i és la que... Ai, ara em feu una cara com si no em seguiu. Tota la història us faig antecedents. Imagineu-vos un nen i una nena en situació de violència masclista que va a un recurs i necessita atenció psicològica perquè té una sintomatologia aberrant, no? Transmet valors o no para quiet, no es pot concentrar, té problemes de violència o és una nena excessivament sumisa. Vale. Doncs, abans del Pacte d'Estat, pel consentiment a l'atenció psicològica, havia de signar el pare maltractador, havia de consentir en l'atenció psicològica als seus fills i filles. Això ho han dit a l'anterior taula, no? Que és tota aquesta idea de la pàtria potestat, com el ben dit no? les companyes anteriors, ve del dret romà i d'aquesta idea de la propietat, que ja no es diu... Bueno, que ara s'està intentant modificar, però és aquest imaginari. Imagineu-vos el 2017 com estàvem. El 2021 hi ha la reforma de la Llei de Protecció Integral d'Infància i Adolescència, que sí que ja parla de violència vicària i continua insistint no? i donant més drets als menors. I aquí també parlen de la prohibició del SAP a nivell estatal. Abans, a la llei catalana, penseu que nosaltres tenim una llei catalana que té l'àmbit de les nostres competències de la comunitat autònoma. El 2008 es fa una llei catalana que sí que amplia conceptualment a totes les violències masclistes, que no condiciona l'intervenció a la denúncia i que també parla dels infants i els adolescents, però és en la reforma del 20 quan
se li dona com més lloc i, per tant, comencem a parlar, no? Ve la de violència vicària, es modifica tot el tema del consentiment, no només el Codi Civil, sinó el Codi de Família, i, per tant, ara podem atendre els nens i les nenes i les adolescents sense necessitat del consentiment, i la legislació catalana no parla tampoc de la informació, però la civil sí, sense la necessitat del consentiment del progenitor, diguéssim, en aquest cas del pare. Tant si hi ha una denúncia, un procediment penal obert, o si la mare és atesa a la xarxa d'intervenció. Tot aquest recorregut és perquè aneu veient, no?, que en aquests 20 anys els nens, les nenes i les adolescents cada vegada agafen un lloc més principal i més important. I els comencem a veure com el que han sigut sempre, no?, subjectes de dret, i subjectes de dret amb els que més hem de protegir, perquè són, no?, en creixement, en desenvolupament, en un moment en el que la vivència d'una situació de violència masclista impacta més. I, a més, té una afectació en el creixement cognitiu. Bé, potser l'Alba ja entrarà com a psicòloga més amb tot això. Alhora, també hem de tindre present una cosa que les companyes, no?, les juristes que m'han precedit, també han posat sobre la taula, i a més ho han posat sobre la taula amb molta contundència, que és el tema de les limitacions a les funcions parentals. La legislació ha anat donant cada vegada més, diguéssim, possibilitats al restringir les funcions parentals. En aquest cas, a la suspensió de la pàtria potestat, a l'extinció de la pàtria potestat, a la restricció del règim de visites. Això el legislador, bueno, o diré poder, parlo en masculí, em sap greu, el legislatiu cada vegada ha anat, no?, donant més. Però una cosa és el que fa el legislatiu i una altra és el que fa el poder judicial. Sabeu que hi ha tres poders a l'Estat. Doncs, i ara algú s'ofendrà, però perdoneu que tingui la llibertat d'estar aquí i realment després també es pot rebatre el fet de que el poder legislatiu està dient contínuament que en casos de violència s'ha de restringir les potestats parentals, i el judicial, en les seves interpretacions, el que fan és aprofitar l'excepció per convertir-la en norma general. És com si fos al revés. És a dir, el legislatiu cada vegada diu que ha de ser excepcional i s'ha de motivar aquesta, no?, que en una situació de violència es continuï donant règim de visites, però després la interpretació dels jutjats és absolutament oposada. És una cosa a reflexionar, eh? Alhora, també ens passa una altra cosa, i ho dic, no?, amb el tema del meu bagatge, dels anys que porto, i el fet de que, per als serveis que gestem, dones a l'empenta no paren de passar dones, nens i adolescents. I a més a més, si algú dubta, aquí té la directora general, que li poden demanar, no?, les dades que corresponguin dels serveis. Què és el que passa? Hi ha el mite com si la majoria de gent denunciés. Les dones, la majoria, no denuncien. És excepcional. És excepcional. Les dones i els infants i els adolescents, per on passen és el sistema civil. Perquè en cas d'una ruptura, el que hi ha és un procediment civil que regula la situació de la família. Però el sistema penal intervé molt poques vegades. És molt poques vegades el fet de que es denunciï. I és molt poques vegades per qüestions emocionals, però també per qüestions estratègiques, perquè és real que en assessorament les juristes de serveis, no?, especialitzats han de fer un principi de realitat i que, a més, és vox populi que les experiències de les dones que passen pels sistemes de la justícia no són la majoria de vegades satisfactòries. I això, com han dit les anteriors ponents, no vol dir que no hi hagi jutges i jutgesses excepcionals. No m'ho crec. Queden 5 minuts. Vale. Bueno, doncs vaig molt ràpid. Bueno, la situació és que en la majoria dels casos no hi ha denúncia i que, per tant, com que no hi ha denúncia, ho estem... És a dir, els jutjats i els operadors jurídics ho enfoquen com una crisi convivencial, com una crisi entre progenitors, que cal una regulació. I això què vol dir? Que de cop operen els principis generals, i els principis generals, per exemple, la guàrdia custòdia compartida. S'estan donant guàrdia custòdia compartida amb procediments penals oberts. És a dir, això és una realitat. Però és que, a més, la guàrdia custòdia compartida s'ha tornat preferent i ara es considera, és a dir, en contra del sentit comú, jo no dic que estigui en contra de la guàrdia custòdia compartida, entenguem-nos, però necessiten dos progenitors, dues persones que arribin, que tinguin una capacitat de diàleg, d'entesa, i a més que reflexi el que ha passat durant la dinàmica familiar, no? És a dir, que si hi ha un pare o una mare, dues mares, dues pares, en el que
Pues col·laboren per igual en la criança de la criatura, té sentit la guàrdia custòdia compartida, però si se't planteja una situació en què hi ha un conflicte, ja no dic que no vegin violència els operadors jurídics, és el nivell de conflicte que continuen donant guàrdies custòdies compartides. Pues imagineu quan darrere d'això hi ha violència, però com no s'ha denunciat, no existeix. Perquè aquest és un dels problemes, el que no es denuncia no existeix. I es denuncia molt poc. I molt poc arriba, a més, una sentència condemnatòria. La majoria de vegades, i suposo que les companyes després ho explicaran, el que hi ha són sentències absolutòries. El fet que no hi hagi denúncia, a més, ens obre un altre problema que ja han nombrat les antigues companyes, les companyes de la taula anterior, que és el tema de la coordinació de parentalitat. Aquí vull agrair a l'Observatori, que ha fet un estudi, no, l'Observatori no, perdoneu, el Centre d'Estudis Jurídics, el porto aquí, perquè no se li ha donat difusió i em sembla molt bona eina, per tant, el podeu llegir, que l'acaben de publicar ara el 2024, sobre la figura de la coordinació de parentalitat. Us el llegiu el sencer perquè les conclusions han sigut toves, és a dir, hi ha més xitxa, és a dir, han sigut, és a dir, molt neutres, tenint present tot el que hi ha en el contingut de l'estudi. Però, bàsicament, el que parlen és d'una figura que està sent molt controvertida, que no té perspectiva de gènere, com han dit les anteriors companyes, i que estan fent disfuncions molt importants. Sobre això, també hi ha tema del SAP, que potser hi parlarà l'Alba, jo enllaço perquè jo no tinc temps. Amb aquesta situació, en aquesta... Hi ha confiança. L'Alba parlarà del SAP. Amb aquesta situació és molt important tindre present, doncs, que necessitem que en els temes civils s'estigui visualitzant totes les violències que hi ha, que es tinguin al cap que hi ha violència encara que no hi hagi denúncia i que pot haver violència encara que hi hagi una sentència absolutòria, perquè el mundo del derecho no vol dir que allò no hagi passat, sinó que no s'ha provat. És a dir, hi ha una diferència entre la veritat dels fets i la veritat de la justícia. Per tot això, realment caldria una reforma de la llei estatal que abordés totes les violències masclistes, no? Que abordés aquesta amplitud. Però és veritat que el sentit de la prudència, com tenim ara al Congrés, no sé si aconseguiríem una llei, no? Que abordés, no? Amb tota la magnitud i amb tota la coherència. Una altra de les coses que es podria, no? I obro com a via, és experimentar amb aquesta idea que ha passat amb el consentiment. Si podem atendre un nen i una nena i un adolescent sense el consentiment patern, perquè la mare ha estat atesa a la xarxa i que, per tant, entre cometes, és una manera d'acreditar, perquè és veritat que a nivell, diguéssim, de violències, cada vegada hi ha més acreditacions no condicionades, és a dir, cada vegada hi ha més drets no condicionats a la denúncia. No ho sé, ho dic com per una via d'exploratòria, no? O un plantejament de reforma del Codi Civil o del Codi de Família, o pensar, no?, en alguna via en el que el fet que una persona estigui atesa a l'administració, és a dir, en aquest cas, serveis socials, serveis especialitzats, que poden, o la xarxa d'atenció, que estan dient i estan atenent aquella dona i aquells nens i nenes, sigui considerat, no?, pels procediments civils des de l'impacte que té i des del que està dient allò. I allò, el que està dient allò és que hi ha una situació de violència no denunciada, però que sí que té un impacte en les mesures civils. Perquè si continuem donant les mesures, com s'estan fent ara, és a dir, sense suspensió de guàrdies, diguéssim, de pàtria potestat, amb guàrdia custòdia compartida, amb règim de visites, amb aquesta idea, no?, que han anunciat abans, també des del públic, en el que, a més, tots estem treballant, no?, sembla que l'encàrrec és treballar per a la relació paterno-filial. Si no comencem a posar els nens i nenes al centre, serà impossible realment donar la resposta de drets humans que els nostres infants mereixen. Moltes gràcies. Gràcies, Nati, per respectar escrupolosament el temps. Ara dono la paraula a la Àngeles Carmona Vergara, que farà la seva intervenció online. No la tenim aquí presencialment. La presento breument. L'Àngeles és vocal del Consell General del Poder Judicial pel torn de juristes de reconegut prestigi a proposta del Senat des de novembre de 2013. És també presidenta de l'Observatori contra la Violència Domèstica i de Gènere, nomenada pel president del Tribunal Suprem i del Consell General del Poder Judicial al març del 2014. I és lletrada de l'Administració de Justícia des de l'any 1994. Àngeles, quan vulguis, i si com que no et podré passar el paper de 5 minuts, igual doncs, et faig alguna senyal o faig alguna senyal als,
els tècnics i t'enviaran algun missatge, d'acord? De Moltes acuerdo. gràcies. Muchísimas gracias. Es un honor y un placer estar aquí compartiendo esta mesa con personas tan ilustres, tan reconocidos en el ámbito de la violencia de género. Y gracias al Observatorio por dejar que el Observatorio contra la Violencia de Género del Consejo General del Poder Judicial pueda intervenir en este importantísimo congreso. Bueno, he estado escuchando muy atentamente a la persona que me ha precedido, que le agradezco enormemente su intervención. Yo pretendo trasladar a todas las personas que nos están oyendo qué es lo que hemos hecho en estos últimos 20 años de vigencia de la Ley Orgánica 1/2004, una ley, como se ha dicho ya, premiada internacionalmente y que ha puesto a España en un lugar privilegiado en la lucha contra la violencia machista. Tengo que decir que yo, como presidenta del observatorio, recibo a delegaciones internacionales que vienen a aprender cómo lo estamos haciendo aquí en España, y esto es muy importante, porque lo que se ha hecho desde el punto de vista judicial es muchísimo, y es lo que yo voy a intentar trasladar, cómo hemos avanzado en estos últimos años, y por eso es muy importante que sepáis que desde el observatorio llevamos desde el año 2003, antes de la ley 1/2004, intentando formar a toda la carrera judicial en perspectiva de género y formar no solamente jurídicamente, que es muy importante, sino también concienciando y sensibilizando en esta materia tan difícil, que es una materia de derechos humanos. En ese sentido, nosotros en el observatorio tenemos una página web que me encantaría que todo el mundo pudiera consultar, que la tienen en pantalla, está dentro, incardinada dentro del poderjudicial.es. Allí tenemos todo tipo de estadísticas, estudios, informes que llevamos haciendo por profesionales desde hace muchísimo tiempo y que desde luego dejan constancia, dejan negro sobre el blanco de esta avance de estudio científico que estamos haciendo. Es decir, es importantísimo para saber qué es lo que está pasando y cómo podemos combatir esta lacra tan tremenda, estudiarla. Aunque sea, a veces los datos son muy fríos y muy escabrosos, pero para nosotros ha sido fundamental esa herramienta de la estadística y de los estudios, para luego poder proponer propuestas de reforma que se han convertido ya hoy en reformas legislativas gracias al Pacto de Estado y gracias a precisamente toda esta experiencia que llevamos acarreando desde los juzgados especializados y también a través de los jueces especializados. Bueno, quiero resaltar sentencias que han sido absolutamente importantísimas en este cambio de paradigma en lo que se refiere a la visión de esa perspectiva de género del Poder Judicial, y son todas sentencias del Tribunal Supremo. Quiero destacarlo porque, claro, el Tribunal Supremo es quien dicta jurisprudencia y, por lo tanto, el Tribunal Supremo es el que determina, el que impregna después todas las resoluciones que se dictan en España en esta materia, que es una materia especialmente delicada. Por eso agradezco muchísimo que el Tribunal Supremo esté dictando en los últimos años estas sentencias que desde luego te ponen la lupa en las vulnerabilidades de las mujeres y de los hijos y de sus hijas. Estamos especialmente preocupados este año en concreto, 9 niños y niñas asesinados por violencia machista, es decir, para provocar el mayor dolor, para vengarse de sus madres. Y esto es algo terrible porque afecta a las personas más vulnerables de nuestra sociedad, y ahí es donde tenemos que poner la lupa, sin duda alguna. Bueno, esta sentencia, que es del año 2016, es una sentencia tremenda de un niño de 18 años que asesina a su madre con una mancuerna, y el propio Tribunal Supremo establece en los hechos probados que ese niño estuvo durante toda su vida viendo, observando, siendo testigo de cómo su padre maltrataba a su madre. La madre incluso llevaba un diario de las vejaciones, del maltrato tan terrible al que fue sometida. Y finalmente el hijo imitó esa conducta machista y absolutamente terrible del padre, y empezó a maltratar a la madre, hasta que finalmente él es quien con una mancuerna la asesina. Y dice el Tribunal Supremo
Nadie es nace odiando o con instintos homicidas y menos a los progenitores, ¿no? Habla del fracaso de la familia como primera y fundamental escuela de convivencia, ¿no? Lo cual destierra todos estos falsos mitos que existen sobre que el hombre es violento por naturaleza. No, se aprende y por eso es tan importante y existe esa vulnerabilidad tan tremenda de los niños que están siendo víctimas en sus propios domicilios, solo siendo testigos de esta violencia machista, porque los niños imitan las conductas agresivas y lo que es peor, las niñas imitan las conductas de víctima. Esta fue una sentencia muy significativa. Importantísima esta sentencia del año 2018 cuando empezó a aplicarse el agravante de género. Ya el Tribunal Supremo distingue perfectamente, y esto, aunque ya lo tengamos todos muy asimilado, el hecho de que esté en una sentencia, varias sentencias del Tribunal Supremo, pues es muy importante porque, claro, es la punta de lanza, ¿no? Hacia ese cambio, ¿no? Y esa diferenciación entre género y sexo, ¿no? Y lo determina perfectamente. El sexo hace referencia a las características biológicas y fisiológicas que determinan, diferencian a los hombres y a las mujeres, y el género es otra cosa, son aspectos culturales relacionados con los papeles, los comportamientos, actividades y atributos que siempre se han construido socialmente para las mujeres y para los hombres. Y de ahí viene esa especial vulnerabilidad de la mujer. Y por eso dice el Tribunal Supremo que este agravante de género debe aplicarse y no solamente a las relaciones de pareja, sino también fuera de las relaciones de pareja. Esta sentencia es del año 2018. Ya ha habido otras sentencias posteriores en ese sentido. Esta resolución también, que es del año 2018, también del Tribunal Supremo, se refiere al carácter celoso y posesivo del hombre. En muchas ocasiones hemos visto, y seguro que muchos que sois juristas lo habéis visto, cómo se alegan en los tribunales, bueno, pues que el arrebato o la obcecación de la actitud del hombre hacia la mujer es porque tiene celotipia o tiene algún tipo de enfermedad mental. Tengo que deciros que de todas las sentencias que hemos analizado de los tribunales del jurado y también de las audiencias provinciales, nunca se aplican ni eximentes por enfermedad mental, ni por arrebato u obcecación, ni por estar afectado bajo los efectos de la droga o del alcoholismo. Es decir, estos asesinatos se cometen con toda la frialdad, con pleno conocimiento de causa y sabiendo perfectamente distinguir qué es lo que está bien y lo que está mal, y además con una gravedad y una culpabilidad exagerada de ensañamiento, de alevosía, como vamos a ver. Y desde luego, ya ha dicho el Tribunal Supremo que ese carácter celoso y los celos no son atenuante en absoluto de estas actitudes machistas. Habla además el Tribunal Supremo de que la personalidad machista no puede tenerse en cuenta como si fuera el derecho penal de autor, ¿no? Es más, el hecho de tener una personalidad machista no solamente es que no debe ser exculpatorio o atenuante, sino que es un elemento necesario para agravar las conductas que se ejercen precisamente sobre la mujer, ya sea pareja o no sea pareja, ya en el sentido amplio, por supuesto, de violencia de género, como establece el convenio de Estambul, y resulta de las propias características de la conducta ejecutada. Es decir, no hay que probar que los hechos delictivos se cometen con una actitud de dominación, con una actitud machista. No, el propio hecho de maltratar a una mujer es machista de por sí, y así nos lo dice el Tribunal Supremo. Fijaos cómo habla del sometimiento del derecho del sentimiento del derecho de propiedad del hombre sobre la mujer. Ese es el sentido de la violencia machista, el sentimiento de que la mujer te pertenece y que por lo tanto tienes derecho a decidir sobre su vida y sobre su muerte, que es lo que está detrás de toda esta violencia machista, ¿no? Este es lo que ha establecido ya el Tribunal Supremo. Hasta tal punto que en los casos incluso de agresión mutua hombre-mujer, yo trabajo en un juzgado de violencia sobre la mujer y hay ocasiones en las que el propio hombre que viene detenido alega que ha sido agredido previamente por la mujer y que ha sido una violencia de respuesta. Bueno, nosotros recomendamos siempre a los jueces que intenten racionalizar la viabilidad de la agresión mutua, porque en muchas ocasiones las lesiones que tiene el propio maltratador es
por la defensa de la propia mujer, ¿no? Y que no se automatice el que la mujer tenga que declarar en calidad de investigada cuando eso, claro, a una mujer que ha tomado esa decisión tan difícil como es denunciar, el hecho de que salga además o sea oída en declaración en calidad de investigada, lo que le provoca es un maltrato institucional, ni más ni menos, que es del que se ha hablado en este Congreso y que sin duda debemos rechazar. Por eso el Tribunal Supremo dice que en los casos de agresión mutua, la acción del hombre sobre la mujer es violencia de género siempre y tiene una cualificación jurídica superior que en el caso de la agresión de la mujer al hombre, ¿no? Dice el Tribunal Supremo que la declaración de la víctima de violencia de género, y esto es una sentencia también de 2018, no es la declaración de un testigo normal y corriente de otro delito, no. Es una declaración especial que debe entenderse con esa perspectiva de género. Tiene unos matices diferenciadores que hay que tener en cuenta a la hora de que esa mujer está declarando. No podemos exigirle que se acuerde absolutamente de todas las fechas, de todos los detalles. No debemos exigirle esa coherencia, porque en muchas ocasiones la declaración de la víctima es la única prueba de cargo que se tiene para condenar al maltratador, teniendo en cuenta que el propio agresor cuida de su impunidad e intenta que los hechos delictivos se cometan sin testigos, sin otras pruebas que se puedan corroborar. Ya el Tribunal Supremo ha dicho que solo con la declaración de la víctima se puede perfectamente condenar una actitud violenta. En ese sentido, hay que tener en cuenta esos elementos a la hora de valorar la declaración de la víctima y tener en cuenta que esa posición es una posición cualificada, no solamente ha visto, sino que es la propia víctima la que está declarando y por lo tanto no podemos determinar con el mismo rasero una testifical de un delito de otras características a una testifical de una víctima de violencia de género. Y esto no lo decimos nosotros, lo dice el Tribunal Supremo. Por eso el Tribunal Supremo impulsa, y también, desde luego, nosotros del Consejo General del Poder Judicial, la necesidad de utilizar la videoconferencia y de cuidar en el momento de la declaración de la víctima que se garantice su seguridad y que se garantice que no se va a cruzar nunca con su maltratador en el momento del juicio o en el momento de la declaración en la fase de instrucción. Y por eso el impulso de la videoconferencia para evitar esa confrontación de la víctima con su maltratador o con la familia o el entorno del maltratador, que es lo que puede provocar que esa mujer no quiera declarar o se retracte de declaraciones anteriores, para nosotros es muy, muy importante y así queremos que se generalice. Esta sentencia del año 2020 dice que la existencia de contradicciones no debe ir en contra de la credibilidad de la víctima. La credibilidad de la víctima es algo que desde luego nosotros desde el observatorio y también el Tribunal Supremo lo ha insistido por activa y por pasiva. Es algo que debemos tener en cuenta y encuadrar dentro de la perspectiva de género. No es una víctima cualquiera, no podemos exigirle tan estrictamente esos requisitos que se establecen para las víctimas de otros delitos. El hecho de que ella se contradiga, el hecho de que no se acuerde exactamente de las fechas de personas, no puede ir en contra de su propia culpa, de su propia credibilidad. Y aquí, en esta sentencia de 2019, también lo dice, ¿no? Que no se pueden confundir los matices con contradicciones que puedan ir en contra de la credibilidad de la víctima. Esa revictimización de la que estamos intentando huir y sobre todo la victimización institucional en la propia sede judicial o en la sede de la Fuerza de Cuerpo de Seguridad del Estado es lo que tenemos que minimizar al máximo, ¿no? Y tener en cuenta que esta mujer tiene un temor, una situación de miedo atroz al maltratador por las consecuencias que le puede traer el hecho de declarar y el hecho de denunciar. Y luego además, no solamente al maltratador, sino también al entorno, a la propia familia, ¿no? Que en muchas ocasiones son precisamente las personas que intentan que esa mujer se desanime, que esa mujer pues no continúe con el procedimiento. El procedimiento es difícil, es muy complicado para una mujer víctima de violencia de género. Por eso tiene que estar atendida, acompañada,
Y desde luego el entorno en el que se mueve en las oficinas judiciales debe garantizar la seguridad de la víctima. En Ah, esta, en esta disculpa. sí. ¿Nos oyes? Tienes un minuto. Perfecto. Es que te Termino. hemos enviado un mensaje a los cinco, pero creo que no lo has visto. Ay, disculpad, disculpad. Bueno, nada, me refiero a dos o tres sentencias que han sido muy, muy importantes y que recomiendo su lectura. Yo comprendo que una sentencia del Tribunal Supremo a veces es muy técnica, pero para las personas juristas como somos todos, la sentencia de la manada hay que leerla. Es la primera sentencia que incluye esa perspectiva de género y que en un caso de violencia sexual tan grave como ese condena. Bueno, a unas penas altísimas y desde luego todo el contenido ha sido una sentencia que está siendo además traducida a muchísimos idiomas, ¿no? Porque ha supuesto un antes y un después. Aquí en esta sentencia en concreto habla de ese tipo especial de alevosía que se establece precisamente en esos casos de violencia de género, especialmente en los asesinatos y deriva precisamente de cuando una persona está en su domicilio con todos sus recursos de respuesta relajados, ahí es donde se cometen los asesinatos y por eso siempre cuando oímos, y con esto termino, cuando oímos en las manifestaciones de las asociaciones de mujeres, no nos matan, nos asesinan, tienen razón. El 85% de estas muertes son calificadas como asesinatos y no como homicidios, que como sabéis requiere una culpabilidad y una superior penalidad, sin duda alguna. Bueno, recomiendo que el PowerPoint que os he preparado lo leáis, están las sentencias más novedosas en los últimos años y pongamos el foco y la esperanza en nuestro poder judicial. Tenemos que mejorar, por supuesto, y vamos a seguir intentando mejorar, está claro, pero desde luego el poder judicial está tomando el toro por los cuernos en esta lucha tan complicada y desde luego entre todos estamos seguros de que vamos a conseguir nuestro objetivo, que es víctimas cero de violencia machista. Muchísimas gracias. Moltes gràcies, Àngeles, i et convidem a que continuïs amb nosaltres per a veure si ens dona temps a un torn de preguntes i de debat. Anem molt apurades. Passo ràpidament a presentar a la darrera ponent de la taula, a l'Alba Fageme Casanova, que és psicòloga forense, que actualment és la cap del Gabinet de Seguretat i Polítiques Transversals del Departament d'Interior, amb més de 20 anys d'experiència amb l'atenció a diferents formes de violències masclistes. També ha col·laborat en diferents projectes sobre els drets de les dones a diferents països, com la Índia, el Brasil o el Salvador, i ha coordinat també recerques europees i actualment és també professora universitària. Quan tu vulguis, Alba. Moltes gràcies. Bueno, primer de tot, agrair doncs, a l'Observatori, al CFG, l'organització d'aquest congrés i, evidentment, també a les companyes de la taula i al moderador i bueno, tota la gent que sou aquí. Jo havia preparat una presentació, la utilitzaré, però arrel del que anàveu dient, les anteriors ponents, he anat anotant una sèrie de coses. Per tant, si em salto alguna de les diapositives que havia preparat, entengueu que és perquè al final m'agradaria dir alguna cosa que ha sortit i que crec que bueno, per fer una mica la taula més rodona, m'agradaria entrar-hi. Tinc 7 punts, per tant, quan em diguis 5 minuts, pararem la presentació i m'aniré cap aquí. Llavors, a veure, com explicava el Rubén, jo sóc psicòloga, psicòloga forense, fa anys que treballo amb el tema de l'abordatge de les violències masclistes i ara mateix tenim entre mans doncs, tot el tema de la feminització, la incorporació de la perspectiva de gènere doncs, també a la Conselleria d'Interior a través del Gabinet de Seguretat i Polítiques Transversals. I això ens ha situat en un espai on estem fent diferents investigacions, estem canviant, treballant els models policials i també estem reflexionant en profunditat sobre les necessitats de les dones i les criatures. Jo no m'entretindré gaire. Aquest PowerPoint nos el podem facilitar. Hi ha una sèrie de dades. La Nati ha parlat doncs, de l'impacte en infants i adolescents, perquè una mica també no, la sessió, en principi, l'encaràvem més cap a fills i filles, però és que han sortit temes molt interessants que no em vull oblidar. Però sí que crec que és important tenir present una mica aquestes dades, no? Que ens posen sobre la taula el que comentava la Nati, una realitat d'unes violències invisibilitzades no perquè no existissin, sinó perquè no havien estat nombrades ni comptabilitzades. De fet, quan veus que es comença a recomptar, no? Que tenim dades més oficials a partir del 2013, per exemple, en el tema dels fills i filles,
ens n'adonem, com molt bé deia la Nati, que fa 4 dies que realment estem posant el focus en aquesta problemàtica. De fet, abans la Nati apuntava una mica doncs, el tema de l'afectació en múltiples àmbits amb els fills i filles i la importància de declarar-los víctimes directes. En aquest sentit, mira, ja incorporo una de les primeres idees, el tema del SAP i des del Col·legi de Psicologia, evidentment, hi ha una prohibició absoluta, val? I jo crec que és molt important que siguem conscients i de que quan en algun cas que estem portant, que coneixem, evidenciem que hi ha algun company del meu àmbit, algun psicòleg o alguna psicòloga que està utilitzant aquest criteri per fer algun tipus d'informe, també ho posem en coneixement del col·legi, val? Per prendre les mesures necessàries. Que no podem fer, segurament, crec que seria inacceptable per part de professionals, sabent les derivades que té el síndrome d'alienació parental i que, a més, ja us dic, està absolutament denostat per part del col·legi, ser coneixedores i no actuar, val? Seria fins i tot per nosaltres una mala praxis. Per tant, sabent tota aquesta afectació que hi ha en múltiples àmbits, no? Des del més físic, el psicològic, el relacional, el cognitiu, el conductual, tot això que acaba afectant en aquestes criatures i amb aquest impacte traumàtic que és evident, necessitem d'alguna forma crear un compartiment estanc fortíssim en el que no hi hagi cap tipus d'esquerdes, val? Perquè no se'ns en vagi de les mans el relat. Val? Perquè cada cop més hi ha més oposició, ja sabeu que com més espai aconseguim hi ha més resistències i també hi ha més persones que posen en entredit aspectes tan evidents, amb tanta evidència empírica, amb tants estudis que ens estan demostrant aquesta afectació. I intenten construir aquest contrarrelat. Per tant, jo crec que és important clarificar això i també començar a parlar també d'aquest impacte transgeneracional de la violència. Abans no, la directora de l'Observatori ho comentava, no, com al final, i ella en aquesta sentència que deia com la família és la primera escola de convivència, no? Com aquesta violència acaba impregnant les nostres històries de vida i en moltes ocasions les nostres històries familiars també. I per tant tenir aquest concepte com algo integrat. En aquest sentit, bueno, això si no us importa, m'ho saltaré. Sí que aquí amb els temes de la violència vicària, aprofitant que ara fa poc vam tenir entre nosaltres doncs, a Rita Segato, i que ella és una, no, l'antropòloga feminista, que si alguna cosa ens ha ensenyat és la importància de nombrar les coses, la violència vicària al final és un exemple d'aquella necessitat imperiosa de nombrar allò que passa, perquè quan nombrem allò que passa construïm realitat. I crec que dissortadament amb el tema de les violències masclistes, com que encara estem en un estadi inicial, val? Tot i que hem avançat, però veníem de pràcticament no? tenir doncs, un gran desert pel que fa a la mirada, pel que fa a la construcció d'aquest relat, aprendre a consensuar i decidir com nombrem les coses crec que és essencial per entendre què tenim al davant. En aquest sentit, per nosaltres, doncs, evidentment, per exemple, les violències vicàries o altres realitats que ara us explicaré són un nou desafiament, no? També en aquest cas, per exemple, pels cossos policials. Per tant, què és important? És essencial això que dèiem, aquesta necessitat de reflexió i aprofundiment, val? En totes aquestes violències que ja existeixen però que estem començant a construir i fins i tot també us parlaré de la necessitat de repensar nous models, fins i tot que ens... perquè al final tenim el model, el cicle de la violència, però és una realitat molt bàsica, molt, podríem dir, no? que ens aclareix i que ens aporta, com si diguéssim, uns patrons no? que són com molt generalistes, però segurament necessitem fer un pas més enllà. Necessitem aprofundir no? en tota aquesta recerca, necessitem, per exemple, en el nostre cas, aprofundir molt amb el coneixement, per exemple, dels perfils dels agressors, mal com són aquests homicides, què els porta a fer això? En aquest sentit, nosaltres estem també intentant impulsar un major coneixement i fins i tot en comparativa amb altres fets delictius, com pot ser la radicalització que es dona en casos de terrorisme, però també quins processos de radicalització estan patint aquests homes, val? I què passa en aquell moment en què pren la decisió d'acabar assassinant a les seves dones. Necessitem entrar aquí, necessitem aquest coneixement, perquè al final la mirada global i general sí que ens explica realment com funciona la violència, però hi ha un element individual, no? un element que té molt més a veure amb els homicides, amb aquests assassins, què hem de conèixer, què hem de començar a nombrar, què hem de començar a tenir aquestes evidències empíriques, sobretot, per exemple, per allò tan important com és les valoracions de risc. Val? Aquells elements tan essencials que són claus a l'hora de decidir quina protecció oferim a aquestes dones. Evidentment, sempre amb aquest enfocament victimocèntric, no? tenint, evidentment, al centre les dones i les criatures, però també obrint molt més aquest focus. En aquest sentit,
Per nosaltres és molt important també i crec que estem en un moment en el que estem generant aquest coneixement, però que això s'ha de convertir, val, en pràctica i la pràctica s'ha de convertir en coneixement. Amb això nosaltres estem intentant fer un estudi també o treballar en un aspecte que té molt a veure amb... Jo vaig dir en aquells punts, els estic colant per aquí al mig, amb com el sistema judicial, en aquest cas, per exemple, com els cossos de seguretat, estan atenent a les dones. I qui és qui ens ho pot explicar? Les pròpies dones. Val? Hem de començar a construir un sistema judicial que tingui la capacitat de ser avaluat per les pròpies usuàries. Perquè si no, al final el que ens trobem són a vegades indicadors, avaluacions que fem entre nosaltres, entre diferents professionals, entre persones expertes, que és molt important tenir aquesta veu, però no podem oblidar sobretot la veu de les usuàries. Per mi és essencial poder conèixer com es senten les dones deteses quan van a una comissaria. Què passa durant, per exemple, el procés de seguiment? On s'han sentit ben ateses i on no s'han sentit ben ateses? Realment, la veu que ha de complementar la veu de l'expertesa són elles, perquè són al final les que tenen l'experiència directa. I això és essencial. I això realment és allò que ens pot ajudar a deconstruir aquests processos de revictimització, que no és que passin quan no funciona el sistema judicial, és que passen encara que funcioni el sistema judicial, perquè no està pensat per atendre i posar les dones al centre. Per tant, jo crec que és molt important que comencem també a ser conscients de que no podrem protegir ni podem tenir un bon sistema si no les escoltem a elles. I en aquest sentit, no crec que tampoc hauríem de fer estudis esporàdics. Hauríem de formar part d'una avaluació constant, directa, amb una estratègia ben planificada, ben encardinada amb els protocols, val? Sobretot perquè quan acabéssim, per exemple, en el nostre cas, tanquem un seguiment policial, igual que acabem no?, tancant una sèrie de diligències, sempre a totes les dones que passen per un servei policial se'ls pugui preguntar com s'han sentit ateses, val? Que és la pregunta general, però després amb indicadors concrets. Només així podrem identificar on ens estem equivocant. En aquest sentit, nosaltres, per exemple, un dels altres temes que són essencials i que bueno, l'altre dia doncs, també sortia en un altre espai que ens vam trobar, és tot el tema de la prova preconstituïda. Val? Un altre element essencial. Com estem agafant, per exemple, doncs, tota la part de les entrevistes policials, aquestes primeres declaracions, i com això hauria de ser un element, s'està treballant, per exemple, amb els menors d'edat, però sabent l'impacte traumàtic que les violències masclistes i sabent aquestes excepcions que ara estava explicant no?, la senyora Carmona, en el sentit de com sabem no?, que hi ha aquestes contradiccions, com sabem que en moltes ocasions l'impacte traumàtic, no? Per exemple, una història de violència, és molt difícil que una dona te la pugui explicar d'una forma ordenada, coherent, organitzada, sense que hi hagin contradiccions, sense que hi hagin lapsos de memòria. Per què? Perquè l'impacte traumàtic és tan elevat que el que fa, evidentment, és desorganitzar el record. Al final, el que el sistema judicial les està penalitzant en alguns moments són mecanismes de defensa, de protecció a nivell emocional per poder sobreviure en aquell moment. Aquests moments de dissociació, aquests moments en els que hi ha aquestes llacunes, aquells moments en els que hi ha episodis de violència i elles d'alguna forma intenten oblidar, són bàsicament mecanismes, val, que el sistema judicial està d'alguna forma penalitzant, però que realment són mecanismes de supervivència emocional. I per tant els hem de reivindicar i els hem de posar sobre la taula com un mecanisme natural i necessari perquè avui aquesta dona pugui estar aquí declarant. Per això és tan important també que treballem d'alguna forma en aquesta necessitat de com recollim aquestes entrevistes i l'ideal seria que una única declaració es pogués utilitzar per tot el procés judicial, val? Perquè no té cap sentit fer-les passar per aquest procés de declaració o redeclaració, perquè jo crec que el dia demà, d'aquí uns anys enrere, quan mirem enrere i ens diguin no, aquesta senyora ho ha de declarar 6 vegades, 8 vegades, 4 vegades, 10 vegades, ens posarem les mans al cap del que hem estat fent. O sigui, jo crec que no és gaire difícil entendre que quan una ferida està oberta el que necessita, val, d'alguna forma, és cicatritzar. Cada cop que tornem a obrir, que tornem a preguntar, tornem a obrir aquella ferida. Per tant, jo crec que hem d'empènyer totes, sobretot, perquè tot això es tingui en compte, perquè l'enfoc victimocèntric significa això, posar-les al centre, canviar els procediments, els protocols, tot i que en generi molta incomoditat i que sigui molt més difícil, no?, pels propis operadors, però és que al final va d'això.
En aquest sentit, el que dèiem, no? Molts d'aquests processos no satisfan les necessitats de les víctimes ni estan pensats des d'aquesta comprensió de contextos, per exemple, d'on es donen aquestes violències. Per tant, per nosaltres és essencial, no? Això que dèiem, aquesta reflexió, aquest anàlisi i, sobretot, aquesta cura i benestar emocional de les persones que estan en contacte diari, val, amb les violències, per l'impacte que genera, per l'impacte emocional, perquè en moltes ocasions ens trobem gent amb un nivell de burnout molt elevat, que el que provoca en moltes ocasions de manera quasi inconscient és que allò acabi afectant en aquell procés, val? Que no hi hagi la millor atenció. Per tant, és essencial que també siguem conscients de que totes les persones que d'una manera o una altra tenen contacte amb temes de violències masclistes o violències sexuals puguin tenir aquest acompanyament. Jo crec que és extremadament irresponsable com a administracions, com a, no, o entitats o organitzacions que no tinguem cura dels nostres professionals i les nostres professionals, perquè les estem abocant primer a un procés també, no, d'aquest burnout, d'aquest cremar-se, però és que alhora això està impactant directament amb aquestes dones. Per tant, és essencial també que això s'incorpori, allò que dèiem, no com a proves pilot o si algú aixeca el braç i ens demana ajuda. No, ha de formar part d'una forma de funcionar, allò que dèiem, no? L'estratègia contra les violències masclistes ha d'incorporar això d'una forma essencial. En aquest sentit, i ja per anar acabant, nosaltres, per exemple, tenim algunes referents, com Betsy Stanko, que és una de les criminòlogues feministes per excel·lència, que ens ajuda d'alguna forma a com hem d'incorporar, tot i que ja us dic, en genera un gran repte com a organització, però com podem fer perquè tots els elements amb els que estem treballant ens ajudin, val? En aquest acompanyament, en aquesta atenció, perquè al final això impacta d'una manera directa amb la protecció d'aquestes dones i els seus fills i filles. L'espai físic, per exemple, sembla una, no? A vegades hem pensat que era poc important, però com volem tenir casa nostra? Casa nostra, com més agradable és, més confortables estem, més tranquil·les estem. Per tant, allà on atenem les dones també és un lloc on realment ens l'hem de replantejar. Han de sentir-se acompanyades, abraçades per aquell espai, bàsicament per poder relatar la seva experiència. Així mateix, també, transformar el marc contextual policial. O sigui, nosaltres hem de ser conscients que una comissaria no és un bon lloc per atendre una dona. I crec que és com algo molt evident. Això ens suposa un gran repte, i tant. Ens suposa un problema, i tant. Ens suposa una dificultat, i tant. Però si parlem de l'enfoc victimocèntric, hem de parlar d'aquestes coses. I hem de ser realistes, i ens ho hem de mirar, i hem de dir, o sigui, això no està bé. No ho podrem canviar d'avui per demà? Segurament no, però hem d'enfocar-nos cap aquí. I aquest ha de ser un dels nostres objectius. La pacificació, per exemple, davant de l'hostilitat. En molts moments, nosaltres sabem que una atenció policial en un espai pacificat, un espai agradable, un espai on ella se sent acompanyada, abraçada, no? D'alguna forma, sent tranquil·la, li comença a generar records positius que ajuden a trencar, val, amb aquell impacte traumàtic, i sembla que no, però el post, val, el procés de recuperació, si tu en el moment en el que fas una denúncia, que en moltes ocasions suposa, no, un moment molt traumàtic i en moltes ocasions hi ha un nivell d'intensitat emocional molt elevat, si en allà hi poses unes gotes, val, de record positiu, d'aquest element de pacificació emocional, tens la possibilitat d'engegar el procés de reparació. I això hi ha estudis molt interessants que ens expliquen amb temes de trauma. Si aquesta dona al llarg, no, d'aquest procés troba aquests oasis, no, en els que pot engegar aquell procés de reparació, tot això acabarà tinguent uns efectes molt més positius i molt més reparadors el dia de demà. Per tant, aquesta necessitat també, doncs, de treballar des d'aquesta perspectiva integral i sobretot també això que dèiem, aquesta revisió i actualització dels instruments de valoració policial del risc. O sigui, nosaltres ja fa temps que estem treballant utilitzant, doncs, instruments de valoració del risc, igual que, bueno, moltes de les professionals dels diferents serveis, però necessitem fer un pas més enllà. Val? Jo crec que estem en un moment en el que, per sort, ja tenim com uns grans històrics, tenim moltes dades, i hem de començar a incorporar elements tan importants, per exemple, com la intel·ligència artificial. Què estem fent amb totes aquestes dades? Com les estem analitzant? Quins algoritmes hi ha al darrere? Hem de professionalitzar al màxim tot això. I hem d'invertir aquí, val? Perquè al final les decisions que prenem, si nosaltres, evidentment, si tens un nivell de risc extrem, alt, mitjà, baix o no apreciat, això implica una sèrie de, no, de serveis o implica una sèrie de gestions a fer.
Per tant, els instruments de valoració policial del risc o els instruments de valoració del risc han de ser elements capdals en aquesta gestió. I per això allò que dèiem, no? Necessitem veure si realment aquells indicadors que teníem, aquells algoritmes, no? Estan funcionant o no. I necessitem també, dissortadament, però analitzar i estudiar en profunditat, no? Que s'està fent, per exemple, doncs, molts d'aquests treballs conjuntament amb la Conselleria d'Igualtat i Feminismes, no? I també doncs, amb el CEFGE. Per exemple, doncs, aquest estudi d'aquests feminicidis, de les temptatives d'aquests feminicidis, no? Per entendre una miqueta més, per analitzar molt millor i per tenir més elements sobre la taula de com funciona doncs, totes aquestes violències, sobretot en aquests moments tan extrems. I jo, per acabar, bàsicament, dir-vos això, no? El Barna Hus per nosaltres està sent doncs, aquest, un espai de referència en el que l'altre dia doncs, també des del CEFI també es feia aquesta trobada, no? amb l'Observatori, on realment jo crec que pot ser un punt aquells horitzons cap on hauríem d'anar i allò que estem plantejant, no? pels fills i filles que s'està fent doncs, també des de la Conselleria de Justícia, com hem d'aprendre d'allà, no? per ampliar-ho, per amplificar-ho i per segurament també proporcionar-ho a les dones, no? també que estan patint aquestes violències. I per acabar, Rubén, si em deixes 5 segons, només dir que com a psicòloga em permeto la llicència, ja que ja us he dit això del SAP, també de construir la idea que ja ho apuntava la Nati també, un pare que exerceix violència, val, contra la seva parella, encara que no hagi exercit violència directa contra els fills i filles, no podrà ser mai un bon pare. Per què? Perquè el seu llenguatge emocional a través del que es relaciona amb la seva dona, el llenguatge que té per relacionar-se amb les persones és la violència, perquè té integrada la violència com una possibilitat, val? I per tant, si nosaltres permetem que aquests fills i filles estiguin, no, exposats directament a aquest home, és molt fàcil que siguin, evidentment, altre cop, no, víctimes d'aquesta violència. Per tant, jo també estic molt a favor i crec que és una gran necessitat que protegim aquests fills i filles i que no comprem aquests missatges que l'únic que alimenten és aquest negacionisme davant de les violències masclistes. I per part meva... Gràcies, Alba. A molt de resum, he agafat algunes idees clau, perdoneu, de la Nati, la reforma de la llei estatal que, no, que ampliï totes les formes i tipus de violències masclistes i, per favor, que s'apliqui aquesta suspensió del règim de visites amb els casos de violència masclista, de l'Àngeles, que només amb la declaració de la víctima, no, o de la supervivent és suficient com a prova dins d'un procés judicial penal, i de l'Alba dues idees també, que el sistema d'avaluació, no, necessari dels serveis, tant judicial com policial, incorpori la veu de les dones supervivents a la violència masclista i que la revisió d'aquests instruments de valoració de risc de tots els organismes tinguin, no, aquesta perspectiva feminista. Crec que anem clavats de temps i tenim 5 minuts per precs i preguntes per part del públic, així que endavant. Allá al final. Buenas. Bueno, me han pasado a mí el micrófono. Ah, perdón. Sí. Muy bien. Ya lo teníamos preparado. Soy Isabel Martínez. Bueno, gracias a las 3 ponentes. A la señora Carmona también, que quiero enfocar más a ella las 2 preguntas, pero creo que todas podéis responder. Soy víctima de violencia de género institucional. Llevo 11 años con litigios judiciales. Y mis 2 reflexiones... Hablando sobre lo que la señora Carmona decía, ¿no? de que los niños ven violencia y esto hace que luego sean futuros maltratadores, me gustaría un poco reflexionar sobre que todos somos personas, que jueces, operadores jurídicos, trabajadores sociales, psicólogos, también hemos podido pasar por una historia de violencia y que cuando ejercemos y somos profesionales, también podemos no identificar esta violencia porque la normalizamos. Por tanto, me gustaría que reflexionemos sobre la formación que se da, porque claro, puedes formar a las personas, pero si su ideología es la que es, a veces es difícil. Entonces, por eso creo que es importante crear una ley que realmente regule y que obligue, ¿no? Es como, por ejemplo, ahora el tema de las casas, ¿no? Barnahus, que si es obligatorio, o sea, si hay un equipo de profesionales, pero resulta que en la prueba preconstituida no está el juez, claro, no estamos en Finlandia. Quiero decir que nuestro país no sé hasta qué punto está preparado para coger un proyecto de fuera si nuestra sociedad
no está formada ni está preparada. Y luego, otra cosa que ya se me olvida, así, muchas madres nos encontramos con la situación de que tenemos el mismo juzgado o el mismo juez o los mismos profesionales dentro de los psicosociales toda la infancia de nuestros hijos. Es decir, no podemos ayudarlos en toda la infancia, viven en custodias exclusivas, ya que los informes psicosociales junto con, bueno, pues cuando eran pequeños, aplicaron el síndrome de alienación parental, a pesar de haber dos procedimientos penales abiertos, dio igual y se dio la custodia exclusiva al padre sin que se archivaran los dos procedimientos penales. Entonces, con esto quiero decir que somos muchas madres las que estamos en esta situación y que las madres no tienen fuerza y que realmente muchas no tienen ni redes sociales ni se pueden conectar, o sea, somos muchas más de las que realmente estamos dando la cara y que, por favor, o sea, no puede ser que haya una niña que esté 5 años sin abrazar a su madre. O sea, tenemos casos que, bueno, os saldríais de aquí hoy destrozadas. Y todo por no tener perspectiva de género, tener empatía, ponerse en el otro lugar. O sea, nadie denuncia una situación de maltrato o abuso gratuitamente porque te apetece, te levantas hoy y quieres denunciar. Entonces, pues nada, dar gracias por darme la oportunidad. Y bueno, pues pongo en el aire estas dos preguntas, ¿no? ¿Qué pasa con los casos que llevamos tantos años? Porque al final, aunque seamos víctimas, estemos acreditadas como víctimas de violencia de género, al final a mí me da igual un papel que ponga eso. A mí lo que me importa son las criaturas que tenemos en nuestra asociación y muchas que, por desgracia, ni siquiera pueden contactar con nosotras, que están viviendo con sus padres agresores. Gracias. Gracias. Bueno, sí, sí, os parece, yo contesto muy rápidamente y además agradezco estas cuestiones que has puesto encima de la mesa porque has puesto el foco precisamente en lo que más nos preocupa, ¿no? Que son los menores de edad. Bueno, empezando por lo de la formación de los jueces, en eso te doy toda la razón, es decir, lo que nosotros tratamos de trasladar desde el Consejo General, desde el Observatorio, a la carrera judicial, no es que sepan mucho derecho y que sepan qué ley aplicar, no. Se necesita mucho más, se necesita una sensibilidad especial, pero esto también es formación, es decir, hay que tener perspectiva de género para dictar sentencias justas y dictar resoluciones justas. Por eso, después de la última reforma de la Ley Orgánica del Poder Judicial, ahora es obligatorio, cada vez que un juez va a cambiar de especialidad o quiere ingresar en la carrera judicial en una especialidad, cualquiera que sea, ya sea contencioso administrativo, de menores, laboral, obligatoriamente tiene que pasar por un curso de perspectiva de género que damos nosotros en el Consejo y la verdad es que está teniendo mucho éxito, incluso lo que nos llega, el feedback que nos llega de los propios jueces es que necesitaban esa perspectiva porque estamos convencidos que las sentencias son justas y tienen perspectiva de género, si no, no. Estamos preparando también la especialidad propia de violencia de género, que también se modificó la ley en ese sentido y que va no solo, como digo, insisto, en que los jueces sepan aplicar la ley, sino también tener esa sensibilidad a la hora de oír en declaración a la víctima. Porque para ellos es fundamental saber qué hay detrás, no solo lo que la víctima te está contando, que a veces está aterrorizado, sino qué hay detrás de todo eso para poder adoptar correctamente las medidas judiciales, que es lo que queremos, proteger desde el minuto uno a la víctima. Y luego, por último, gracias a la última reforma legislativa del artículo 544-TER de la Ley de Enjuiciamiento Criminal y del 94 del Código Civil, estamos viendo un incremento exponencial de medidas que van dirigidas a proteger a los niños. Suspensiones de régimen de visitas. Ya sabéis que es obligatorio ahora, por ley, cada vez que se concede una orden o cada vez que se demuestra que el niño está expuesto a la violencia. Evidentemente, claro, hay mucho por hacer todavía, sí, sin duda alguna, y hay muchos partidos judiciales donde la competencia de esta materia todavía es compartida. Estamos intentando que todas las mujeres vayan a juzgados especializados a través de las comarcalizaciones. Es una labor ardua, ahora ya le quedará al próximo consejo porque nosotros ya estamos de salida, pero desde luego estamos totalmente convencidas que ese es el camino que hay que seguir y que para evitar sufrimiento tan terrible como el que nos acaba de contar esta persona, madre, además, por cierto, que tenía muchas cosas en el tintero que decir, pero de los estudios que hemos hecho hemos visto que hay una especial vulnerabilidad de las mujeres madres de niños menores de edad de sufrir violencia de género. Es decir, están más expuestas las mujeres madres a la violencia de género
que las mujeres que no son madre, ¿no? Y en ese sentido hemos visto que el 75% de las mujeres que han sido asesinadas por violencia machista eran madres de menores de edad. Por lo tanto, ahí es precisamente donde tenemos que poner la lupa y seguir avanzando. Y desde luego, con todas las herramientas, el Barnahus, las salas GESEL, es verdad que no existen todavía en todos los partidos judiciales, pero es imprescindible y además no lo exigen Europa y nos lo exigen los tratados internacionales de los que España forma parte, y esperemos que en un futuro veamos cómo no hay mujeres de primera y de segunda categoría, sino que todas están protegidas desde el momento uno y con todos los recursos posibles. Muchas gracias. Creo que ya había dudas. Hola, gracias. Ya que has hablado de eso, Nati, y que ha salido también es que me he quedado sin voz, que si sabéis de algún informe, lo que quiero preguntar, algún estudio con cara y ojos, que hable de la relación directa que tienen el TDAH o el TEA o alguna de este tipo de trastorno con la violencia de género, porque a mí me parece que no es casualidad que muchas de mis clientas que están en situaciones de violencia de género tienen hijos con este tipo de trastornos. Y de hecho, una psicóloga clínica me lo puso en un informe, en un caso concreto, que no quiere decir que todas las criaturas que sufren este tipo de trastornos sean consecuencia de la violencia machista, pero yo sí que estoy detectando en la práctica que lo hay. Entonces, quería saber si sabéis si existe algún estudio, esto con cara y ojos, que sea de rigor, y si no, si podéis hacer algo para promoverlo. Gracias. Donem pas a la última i així contestem i tanquem taula. Aquí, davant de la columna. Hola, muchas gracias nuevamente por las personas que han estado en esta mesa. En cuanto a los estudios, estadísticas y valoraciones que se hacen por parte del observatorio, súper correcto, en el sentido de crear una jurisprudencia por parte del Tribunal Supremo que dé un poco de alas a ver un poco más de feminismo en las resoluciones judiciales que se dictan, ¿no? Pero a mí un poco el problema que también veo es que se trate de contextualizar el tema de la violencia contra la mujer en el fracaso de la familia. Es decir, yo creo que en el marco más allá de la familia se produce también casos de violencia contra la mujer. Es decir, y que esto muchas veces incluso valoraciones, encuestas y estudios pues no se recogen, es decir, se mantienen cifras fuera de lo que es esto. Es decir, que eso me parece contextualizar y reconducir muy a una causa, cuando realmente los problemas y las lacras nunca vienen por una sola causa, al fracaso de la familia como institución familiar. Es decir, que se da fuera de la familia también es correcto. Términos como especial vulnerabilidad, que se recogen muchas veces en la sentencia o que nosotros mismos las ponemos como muy en boga en conferencias o charlas de este tipo. Es decir, tenemos que tener cuidado porque especial vulnerabilidad también puede generar una cierta descredibilidad, o sea, desacreditación de lo que es la versión de la víctima, más allá de que ocurren muchas veces lo que han estado comentando en la mesa, que la versión de la víctima no se mantiene a lo largo de todo el proceso. Muchas veces es una táctica el intentar olvidar por parte de la víctima el hecho, como para decir, después de 2 años, que dura un proceso normalmente hasta que se dicta un juicio, voy a mantener siempre la misma versión. Y esto a veces es muy mal interpretado por jueces. Los celos no es un atenuante, pero sí la embriaguez. Y yo creo que habría que mirar mucho más el tema de que la embriaguez no tendría que ser tanto un atenuante en este sentido. Es decir, que a lo mejor incluso una agravante. El hecho de que una persona a veces acude de forma más o menos voluntaria al alcohol o las drogas o lo que sea, como para que encima fuera un atenuante a su pena. Personalidad machista, existe una personalidad homicida, es decir, buscar y reconsiderar factores que digan no, esta persona es un machista. Calificar a una persona como machista, conducta es la que realmente a base de hechos es lo que podría más o menos reconducirle. Lo de la agresión mutua, cuidado, porque a lo mejor la legítima defensa también entra en el tema. La mujer no va a estar siempre paralizada por el tema de que
a que me las den. A veces también tiene que sacar su defensa, nunca mejor dicho. Y que haya sido el caso de la manada por parte del Tribunal Supremo una sentencia modélica, pues ya me abre un poco de luces, porque realmente la que no fue muy, muy ejemplarizante fue la primera dictada en primera instancia, ¿no? Con lo cual, si la sentencia de la manada dictada por el Tribunal Supremo pudo poner un punto de inflexión en la jurisprudencia, pues ya parece bastante correcto, ¿vale? Gracias. Gracias, ¿eh? Doncs donem veu a les ponents, Alba, Nati... Bueno, jo contestaré, si us sembla, la companya que ha preguntat pel tema de l'impacte de la violència en fills i filles. Sí que hi ha molts estudis fets, perquè a més la neurociència també està començant a analitzar tot això, l'impacte del trauma, no? I ens està evidenciant que en diferents àmbits, en l'espectre, no? de les diferents afectacions, ja sigui temes d'ansietat, trastorns de conducta, estrès posttraumàtics, o sigui, realment les taxes en aquests fills i filles que pateixen entorns violents o pateixen violència, són molt més elevades que altra població. Per tant, d'evidència científica, avui en dia en tenim molta, ja te la facilitarem, i crec que us pot anar molt bé, perquè jo crec que és com bastant evident que al final, quan tu vius en un entorn de violència, penseu que el teu nivell d'estrès és tan elevat, perquè constantment estàs en alerta, tot això afecta, evidentment, doncs, a tot el teu organisme, no? Ho veiem fins i tot en el nivell de desenvolupament, a nivell evolutiu, o sigui, hi ha moltes, moltes, moltes evidències que confirmen que els fills i filles tenen les conseqüències, no? Els fills i filles de les violències que viuen en entorns violents tenen les conseqüències molt greus, val? Que també és cert que quan abans es comença a treballar també, doncs, alguns d'aquests aspectes són reversibles, però crec que hem d'evidenciar aquesta violència amb aquestes afectacions claríssimes. I només deixeu-me que faci un apunt amb el que comentava Noelia, que ha comentat que això, no?, que les mares no tenen força, no?, una mica rematem allò que us deia del SAP, o sigui, necessitem ser les professionals que no deixem, no?, d'alguna forma d'aixecar el dit i denunciar, doncs, l'utilització d'aquesta aberració com és el SAP, perquè doncs passin aquestes coses. Per tant, només volia fer aquest apunt. Nati, alguna... Bueno, en relació a l'última intervenció, no?, que la persona pública ha posat de manifest que no només hi ha les que estem centrant-nos molt en el tema de la violència entre els progenitors, és a dir, en l'àmbit familiar, és cert. És a dir, els nens i les nenes i les adolescents poden rebre violències masclistes que no tinguin relació amb les seves famílies, sinó que reben, diguéssim, i són subjectes de dret, i per tant fa falta fer aquesta reflexió. Quan jo deia la reforma de la llei orgànica i incorporar totes les violències masclistes, també caldria, no?, parlar d'això i d'aquesta centralitat dels drets dels nens i nenes i adolescents, i visualitzar-lo no només com a fills i filles, sinó també com a persones que reben violències masclistes i que, per tant, en alguns casos no tenen relació amb el nucli familiar i que, per tant, mereixen la nostra atenció i la nostra consideració. Sobretot, per exemple, en el cas de les noietes, no?, de les nenetes, que estem veient estudis que indiquen les violències que són més masclistes. Ara no vull fer un discurs aquí alarmista, però que en la població jove s'està donant i cada vegada arriben més els serveis, i això crec que és la punta de l'iceberg, en el que no se sap mai si és que n'hi ha més o és que ara arriben més, però és real que quan es visibilitza s'està veient que moltes vegades hem de donar resposta a la violència que reben les nostres adolescents sense que siguin fills i filles en aquest cas. I en relació al SAP, doncs sí, és a dir, i que, a més, aquesta prohibició del SAP ha sigut per l'empenta de moltes entitats i moltes associacions de dones i de mares que han posat de manifest i han perseguit en l'agenda política, han fet incidència en tots els espais que han estat, i que, clar, per les dones que han empujat això, realment s'hi han deixat la vida, però que en aquests moments està prohibit, no?, a la legislació, tant de l'Estat com la catalana, el Col·legi de Psicologia tampoc no té aval, el Consejo General del Poder Judicial també, però bueno, que és real que existeix, no?, una idea que continua transmetent-se, li canvien el nom, però que es parteix d'aquesta idea, no?, de les males mans.